DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, nit musical com sempre els divendres. Soc Manel López i un dia més volem que passeu una estona agradable amb els DJs de Lleida. Avui de nou tindrem el mestre Mike Platines que ens ensenya com relaxar-nos amb música. Molt interessant. Presentarem el nou videoclip d'una agrupació de DJs i productors de Lleida. Com estem en temps de festivals, parlarem amb els promotors d'un dels festivals més importants de música Remember del nostre país, J.M. Sánchez, amb els clàssics, novetats. Com ja vam anunciar anteriorment, la discoteca Big Ben de Golmés reobrirà el 5 d'octubre. Ara anuncien posada a la venda d'entrades més barates que les que prèviament van fer l'oferta, començant des de 25 euros en lloc dels 45 anteriors. Aquells que ja van comprar entrades a 45 euros rebran un reemborsament de 20 euros. La venda d'aquestes noves entrades es farà a la web de la discoteca. Aquesta estratègia busca atreure un públic més jove i massiu. La inauguració comptarà amb el grup danès Safri Duo, famós pel seu tema Play It Alive. Estem a una setmana del Lleida iPod Remember Festival, la segona edició amb lo milloret dels DJs del nostre país, a més del tribut que farà Robot Rock Alive de Daft Punk i que, de nou, el DJ Joseph i jo mateix, Manel López, farem un gran homenatge a la gran discoteca Wonder, un altre dels festivals que tenim ben aviat i al que no faltarem és el Super Noventeros, festival que tenim, a més, la sort de tindre aquí a Oriol Carrió i la gran DJ Leo Garriga, que ens ho explicaran de primera mà. Com estem, Lleida? DJs de Lleida, què tal? Com esteu? Epa! Fot-li! Tuïla, Leo Garriga! Oriol Carrió. Som la parella d'èxit, som la parella de moda, sobretot per casa de Matalàs, que últimament només la presenta ella, però us he de dir una cosa, el que sí fem junts és la producció del Super 90 Festival, Leo. Sí, un festival brutal, el 14 de juliol a la Fira de Barcelona, on evidentment tota la gent de Lleida esteu convidadíssims, els DJs de Lleida també us volem veure allà. Per favor. Passarà de tot, no? Per favor. Sisplau. Passarà de tot. Sisplau, Heu de venir. Més de 30 artistes, 2 zones, a l'aire lliure, a més cobertes pel sol. Tenim zona pícnic amb un punt de food trucks, tenim zona garden, tenim una zona de front stage i un VIP exclusiu a l'escenari. Una cocteleria. Tenim una boteleria, però a més, si la Déu se'n recorda, ens farà una mica de esborrón. Esborrón no. Esborrón? Una mica Resum. De resum, de Cotiferi. De tothom. De qui Els té que puguis, de fet el recordis. Venga Boys, OBK, New Limit, Alice DJ, Snap, Two Unlimited, el Dream Team Reload. Què més? Viceversa. Si estiguessis aquí de les pintures, ja que s'ha de Necessito un cartell. Un cartell. Són més de 30 artistes. Un cartell. Són més de 30 Som artistes. més de 30 artistes, estan tots els escenaris. Estan Els tots... DJs. Estan També, tots? Estan todos, son los elegidos. Els DJs Són també. los mejores. Bueno, jo em Home, voy tan gran no, Un més petit. Sisplau. Està aquí també, però un moment. Mira, aguanta. Leo. Vinga, forrats. Aquí. Leo, on estàs? No hi soc. Surt del cap. Rien. Tots aquests. Compte. Veus? Mariana Cal i Eva Martí, No, per tant, això no les Maria. Sí, els meus I a més la camiseta del Run DMC. Ells no hi venen. Pues ja està, Super 90 Festival. És el diumenge 14 de juliol, és a Barcelona, és a la plaça Espanya, també a la Fira de Barcelona. A tot el que s'engloba. I Digital Kids són la visió oficial. Cágate, lorito, loco! De les 12 fins les 10, eh? Adiós! No us equivoqueu. I ara fem estrena d'una de les novetats amb les que els DJs de Lleida donem tot el suport. Ells són els DJs LA Studios versus Men's Lead i la meravellosa veu de Paulien.
Avui estrenem el seu videoclip on surten imatges de la nostra ciutat. Doncs seguim tranquil·lament, en pausa, amb, tranquil·litat relativa, perquè amb Mike Platinas del tot no podem estar tranquils. Home, jo d'entrada, la primera, hola a tots, hola a DJs de Lleida, hola als que ens veieu després a través d'internet. Jo tranquil·litat no molta, perquè mira, d'entrada, mira, ja la samarreta que porto, la Terra, no sé, la Roland Terra, no sé jo, és una de les meves samarretes favorites, a més és original Roland, que és la caixa de ritmes, que com molts sabreu, i tu saps perfectament, és la caixa de ritmes més important que va fabricar la música house als seus principis, a l'època de Chicago, també el techno de Detroit, etc. No? Per tant, I no és la 303? Bé, la 303 va ser la TV303 és el baseline que va ser l'origen del Acid House. Acid House. Doncs el winyi, aquells de l'àcid, és TV303. O sigui, caixa de ritmes. El Steve Sir Harley o el Marshall Jefferson sí que feien anar la 303? Sí, feien anar 909 i 808 i a vegades 303 com a baseline normal. De fet, aquestes tres màquines va ser una mica entre les tres, vull dir, això Roland, A veure, però avui anem a parlar precisament, porto aquesta samarreta. Sí, l'altre dia es vam liar parlant de coses que no havien a compte. Sí, vam liar. I al final... Sí, doncs avui porto aquesta samarreta per parlar exactament del contrari. Vinga. Del contrari d'això. Això és xunda. Doncs parlarem del contrari. Avui parlarem de música i relax. Música relaxant. Mira, començarem per donar unes dades. L'ansietat afecta, segons dades del Ministeri de Sanitat, el 6,7% de la població espanyola, diagnosticada clínicament. Això
atenció, obriu l'orella, són 3,2 milions de persones. I aquí la música pot ajudar molt. Quan pensem en música relaxant, què ens ve al cap? Manel, Tangerine Dream, Pink Floyd, sí o no? Enya, Enya, algun tema d'Alan Parsons, i gran part de la música de l'estil New Age, Correcte. No sé, de Neuronium, en fi, etc. No? Tot el que és música New Age. Música tranquil·la, relaxant. O sigui, utilitzar la música com a manipulador de les nostres emocions i del nostre estat d'ànim, no? I això pot ser que sigui... Depèn de la persona, també. Clar, també. Però bàsicament, la fem servir o quan estem tristos ens posem balades, quan volem estar contents ens posem música amb acords majors, amb augmentats... Tot això té el seu truc, té les seves tècniques, no? Però, atenció, perquè el 2023 Spotify, que com sabeu és el servei de música en streaming més important del món, que ja fa temps que van passar els 100 milions de cançons al catàleg, ja fa temps que l'han superat. Spotify va fer un llistat de les cançons més relaxants, basades en els playlists, els llistats de reproducció públiques més chill dels seus usuaris. És a dir, les cançons que els propis usuaris de Spotify posaven més habitualment als seus llistats de cançons relaxants. I sabeu quina va ser la número 1? Doncs mira, va ser... Doncs m'interessa molt. Sí, que sí? A mi també. Va ser aquesta, Ed Sheeran, Perfect. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I si no en teníem prou amb Ed Sheeran com a número 1 en els playlists de cançons més relaxants de Spotify, més Ed Sheeran, perquè el número 2 és un altre tema d'ell. Ed Sheeran, Thinking Out Loud. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you. Altres del llistat de cançons més relaxants de Spotify són John Legend, Surf Mesa, Coldplay i altres. I atenció, una dada interessant. La única artista femenina entre les 10 primeres posicions va ser Billie Eilish. I el seu tema més escoltat, en la posició global número 24, és Billie Eilish, Lovely. Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. Interessant, Mireu, en un estudi... Començo a relaxar una mica, Estic començant a relaxar una mica. Et quedes... Et quedes topeu. Sí o no? I tant. Bé, doncs, en un estudi de la Universitat de Pennsilvània, als Estats Units, amb 157 pacients, es van fer proves amb cents de cançons. Cançons de les habituals, les que tots considerem més o menys cançons relaxants, no? I un estudi seriós, un estudi científic, i es va mesurar i detectar que una cançó determinada reduïa l'ansietat més d'un 6% més que les tècniques habituals de relaxació, o sigui, massatges, meditació i tot el que us podeu imaginar per relaxar-vos, no? Allò, em poso un jacuzzi, tot el que us passi pel cap, doncs hi havia una cançó que aconseguia un resultat 6% superior. Com ho sabien, això? Home, molt fàcil. Un moment. Digue'm. Ara hauríem de fer una paradeta perquè la gent està superinteressada en saber quina és aquesta cançó, perquè estic convençut... No, continua. Ara la direm. Espera, que acabo d'explicar. Aquesta cançó concreta, que tots tenim ganes de saber quina era un 11% més efectiva que qualsevol altra de la prova. I és important remarcar que en el cas concret de la relaxació no és que la música relaxant substitueixi a altres tècniques, no. La gràcia està
en què la complementa i les complementa molt en positiu. La cançó número 1 en relaxació, que ara l'escoltarem d'aquí un moment, es diu Marconi Union Weightless. Weightless vol dir una cosa sense pes, una cosa que no pesa res, una cosa molt etèrea, molt que flota, no? Que no pesa res. Que, curiosament, i ara aquí la part més interessant de totes, tots tenim al cap l'estructura d'una cançó pop, no? Intro, estrofa, segona estrofa, tornada, el que s'anomena en castellà estribillo, tornada, una altra estrofa, no sé què, break, no sé, sí, tot això, inclús drop, sí, tots tenim al cap l'estructura d'una cançó pop o techno, house, tots tenim al cap això. Doncs resulta que aquesta cançó no segueix aquesta estructura. No és l'estàndard. No està a l'estàndard de la música pop. No és música pop. I per un artista músic no li afectaria contràriament a la idea que té la cançó? Clar, aquí està la gràcia, que al trencar la idea, l'esquema, l'estructura que tots tenim al cap del que és una cançó, del que escoltem a la ràdio, a les discoteques, al nostre cotxe, als auriculars... Sí. No és això, és una cosa totalment diferent. Us explico, no té vers, no té tornada, no té hook. En realitat, aquesta cançó, Marconi Union Weightless, és una successió de pads sostinguts. Un pad és aquell típic so de teclat que fa un acord que és com... És com una cosa molt de fons, com molt seguida, que fa com... és com molt fluida. Doncs és una successió de pads sostinguts amb notes aïllades de guitarra, allò clinc-clinc de tant en tant, allò com perquè hi ha una guitarra, hi és però no hi és, i altres instruments, però que no té una melodia clara i reconeixible. A diferència de la música pop, que precisament el que persegueix és tenir una melodia que et quedi al cap donant voltes i que tu estiguis allà fent un ou fregit allà a la cuina i et vingui al cap la melodia. Pam, t'apareix al cap. Això és el que s'anomena música... les melodies típiques de la música pop, no? La melodia enganxosa, el hook, el ganxo. Doncs aquesta cançó no té res d'això. És tot el contrari de la música que escoltem normalment. No té res a veure. O sigui, no és una cançó en el sentit clàssic de la paraula. I segurament aquesta manca d'estructura i el clima volador que ens va transportant en un viatge per paisatges sonors de més de 8 minuts és perfecte per calmar el nostre cap i per relaxar-nos. I ara, poseu bé les orelles i, si cal, tanqueu els ulls, que us ho recomano. Una cosa, què posaràs? Posaràs la part més interessant o qualsevol part? Sí, la part més interessant. I escoltarem un tros ara mateix. Us recomano, insisteixo, que tanqueu els ulls i escolteu amb atenció. Marconi Union Weightless. Atenció. Interessant, que sí? La conclusió de la secció d'avui és que la música, com sempre, no ens cansem de repetir en aquesta secció de DJs de Lleida amb el Manel, la música genera emocions i té una influència directa en l'estat d'ànim dels humans. I en aquest cas, és música diferent que aconsegueix ser especialment efectiva, especialment eficient per generar relax, calma mental, el que anomenen chill, en anglès això es diu chill. I el més important és que això no és un desig, una especulació, una història que s'inventa el Mike o que s'inventa el Manel. No. Està demostrat científicament posant sensors a diferents punts del cervell en aquest estudi que es va fer, aquesta Universitat de Pennsilvània, als Estats Units, i per tant, literalment,
i en totes les paraules, amics i amigues, la música és una experiència emocionant. I com sempre, recomanem sentir música i si agafes la costum de dir, mira, diumenges al matí, doncs em poso el meu equip, poso música. Però que aquesta costum no la perdis, perquè el que passa amb els anys, crec jo, molta gent, quan és jove, sí que li agrada la música, però amb els anys, la feina, els problemes, és igual, fa que deixis aquest estat positiu que et provoca la música, te'l deixis anar. És a dir, Manel, no únicament, o sigui, que la música no sigui únicament un element que acompanyi les vostres vides, que està de fons allà mentre jo vaig fent una altra cosa i no hi poso atenció, no hi paro atenció, no. Feu que la música formi part de les vostres vides. No dic en cada moment, perquè s'han de fer altres coses, però com diu el Manel, vaig a dedicar un parell o 3 d'hores a escoltar música. Ara tinc una estona per mi, fer aquest break, fer aquest parèntesi a la vostra vida i dir, vaig a escoltar música com a objectiu número 1 d'aquestes 2, 3 hores, 4, el temps que pugueu gratar, que pugueu prendre de la vostra moguda personal, i dir, què fas? Escolto música. Què vol dir que això? Escolto música. I si pot ser amb auriculars, us ho recomano especialment. Gràcies. La pregunta és per la gent que ens està veient ara, quan va ser l'última vegada que heu segut en una cadira o en un sofà per escoltar sols sabent música? Penseu en això i tingueu en compte que això és... Bueno, jo crec que guanya, per mi, guanya molt la vida. Millorarà les vostres vides, seguríssim. Que pot ser música per alegria, moments que estàs down, moments, com ara hem explicat, per relaxar-te. La música serveix per moltes coses, però sobretot que la música formi part important de les vostres vides. Correcte. Mike, com sempre, és un plaer poder parlar amb tu, que ens aconsellis, que ens diguis, que ens ensenyis a com tractar la música, a saber més de com funciona la música i avui a relaxar-te. Exacte, perquè avui hem vist que la música és molt més que xunda-xunda. Exacte. La música pot servir per moltes coses, per moltes. Sí. Correcte. Mike, com sempre, moltes gràcies. Salutacions a tots. La setmana següent més i parlarem d'un tema molt interessant que no vull avançar res, però que té a veure amb tu. Sí. Gràcies, Mike. Bona nit. Gràcies a tots. Una abraçada gran. Adéu. I got skills, I got power. Every second, minute, hour. I am good at what I do. Bitch, I'm better than you. I got brains, I got body. Both parts a little naughty. I am good at what I do. Bitch, I'm better than you. I got skills, I got power. Every second, minute, hour. I am good at what I do. Bitch, I'm better than you. I got brains, I got body. Both parts a little naughty. I am good at what I do. Bitch, I'm better than you. I push. Bitch, I'm better than you. Una versió diferent i molt ballable per part de Tove Lo i S.G. Lewis, i d'una versió als originals que han influït en la música actual per part de J.M. Sánchez. Hola, amics meus, en recta final d'aquesta temporada i arrenquem. Aquesta setmana ho fem amb una banda americana que va assolir un èxit molt important amb el tema Funky Town. Va passar ni més ni menys que 4 setmanes en el número 1 a la llista Billboard Hot 100 i a la Dance Club Songs, i número 2 a la llista britànica un 28 de juny de 1980, un tema que ens ha fet ballar moltíssim al llarg d'aquestes dècades, una i una altra vegada, festa darrere festa. Apreteu-vos els cinturons que ens enlairem amb Leipzig. Won't you take me to
George Michael, què dir-vos d'ell que aquestes alçades no sapigueu? Tota una autèntica llegenda emblemàtica del pop, va saltar a la fama amb la formació Wham a principis dels 80 i fins a la seva dissolució al 86. El seu debut dins del món discogràfic va ser el juny del 82 amb el senzill Wham Rap i l'entrada a la llista britànica a finals d'aquest mateix any, però amb el tema Young Guns Go For It. El 87 presenta el seu primer disc en solitari, s'anomena Faith. Dit això, us convidem a un viatge pel temps situant-nos al 92, el track Too Funky, posició 4 a l'Official Singles Chart, 10 al Hot 100 i 20 a la llista dance nord-americana. Bé, i fins aquí aquest espai per avui divendres. Gràcies per acompanyar-nos. Encamina, com sempre, per a tots vosaltres, J.M. Sánchez. Com sempre, a l'última part del programa m'agrada fer menció d'algunes novetats interessants com la nova de Coldplay, Armin van Buuren, Ariana Grande, Karol G, Estopa, Amaral, Edurne, inclòs un nou remix d'U2 de la cançó Atomic City que ha fet el DJ Tiesto. Nosaltres tornem divendres vinent amb més novetats, notícies, col·laboradors, DJs i tot el que té a veure amb la música. Com sempre us dic, penseu que heu de ballar la vostra música, la que els agrada als vostres familiars, amics, coneguts. Balleu a casa, amb un pub, amb una discoteca, on sigui, però balleu, que a més és molt bo per la salut. Vinga, ens veiem la setmana que ve. Adeu! DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.